El seminari ha estat aquest matí l'escenari de la primera edició de la Jornada pel Desenvolupament Sostenible a Tarragona, que ha vist la llum un any després del previst per culpa de la pandèmia. EMATSA, la xarxa sanitària Santa Tecla i BASF han estat els organitzadors que han encapçalat aquest projecte, que ha comptat amb diferents experts, taules rodones i institucions participants. L'alcalde de la ciutat, Pau Ricomà, ha inaugurat la jornada fent referència al compromís de Tarragona amb els objectius de desenvolupament sostenible i la voluntat de convertir aquesta jornada en una referència anual en el debat sobre el futur del planeta. Al Camp de Tarragona hi ha uns teixits empresarials i associatius i ciutadans molt potents, amb una capacitat enorme per crear i omplir entorns col·laboratius que permetin un desenvolupament integrat del conjunt de la societat. Des de l'administració pública som plenament conscients que tenim un rol molt important a jugar. Tot seguit, la delegada del Govern de la Generalitat a Tarragona, Teresa Pallarès, ha pres la paraula. Som una àrea metropolitana molt potent amb tecnologia, amb empreses, amb innovació, amb coneixement, i això ens fa molt potents a ulls de país. Jo crec que aquesta sostenibilitat nosaltres la portem intrínseca ja des de fa molts anys, trobant aquest equilibri, i ara hem de ser capaços de fer un pas més. El director del Consell Assessor pel Desenvolupament Sostenible de Catalunya, Arnau Queralt, ha ofert la primera conferència de la jornada. Queralt ha fet repàs de la situació actual de l'Agenda 2030 a Catalunya. El màxim responsable executiu del CATS ha mirat enrere per analitzar l'evolució dels darrers 6 anys des que el 2015 es van publicar els ODS i ha recordat els deures que queden per fer durant els pròxims 9 anys, quan s'arribarà a l'horitzó que marca la mateixa Agenda 2030. L'Agenda 2030 és un castell de cartes. Val? Quan en treus una, cauen tota la resta. Val? I aquí és el gran repte, és que tothom entengui que no pot concentrar-se en un dels ODS, sinó que ha de fer l'esforç per intentar regir tot l'ADN de la seva organització i totes les seves activitats i veure com és impactat o impacta amb cadascun dels ODS. La primera taula rodona de la jornada ha girat al voltant de l'aigua i, en concret, a la resposta dels serveis bàsics en temps de pandèmia i postpandèmia. L'han protagonitzat Maria Retuerto, responsable de la unitat comercial i clients de EMATSA, Ivonne Rodríguez, responsable de clients DT Catalunya Sud Agbar, i Josep Miquel Beltran, gerent i director de l'Institut Municipal de Serveis Socials de l'Ajuntament de Tarragona. Els tres han coincidit en la importància de mantenir la cohesió social en un context com l'actual i de teixir aliances entre el sector públic i el privat, així com amb la societat civil per fer front a nous reptes com l'atenció a la vulnerabilitat i d'aquesta manera ser capaços d'adaptar-se a situacions que reclamen solucions ràpides en contextos d'emergència. Com a empresa subministradora feia molts anys que evidentment teníem coneixement del que és la pobresa energètica i de que no ens podem quedar amb els braços plegats, sinó que hem de donar resposta i cobertura en aquesta pobresa energètica, i per tant portàvem molts anys treballant de la mà de l'Institut Municipal de Serveis Socials per poder donar resposta ràpida. Tot seguit ha estat el torn del propòsit corporatiu. Xavier Rivera, director de comunicació de BASF, Joan Aregio, director general adjunt de la xarxa Santa Tecla, i Choni Fernández, directora dels serveis centrals de PortAventura, han presentat els seus casos empresarials i com viuen el seu propi propòsit. Les tres entitats han explicat com orienten la seva activitat nuclear a l'Agenda 2030 i els 17 objectius de desenvolupament sostenible i han coincidit en destacar que cal integrar la sostenibilitat en l'activitat de l'empresa. Si només posem el focus on acaba la nostra activitat, la responsabilitat és parcial, és incompleta. Quan parlem d'organitzacions amb propòsit, del que estem parlant és de la nostra raó d'existència, és a dir, per què existim.
Els experts Àngel Pes, director general del Centre d'Estudis Internacionals de Barcelona i expresident de la Red Espanyola para el Pacto Global de la ONU, i Òscar Saladier, director de la Càtedra DAO URB pel Desenvolupament Sostenible, han protagonitzat la darrera conversa de la jornada, que ha estat moderada pel presentador de l'esdeveniment, Ricardo Martín, director de comunicació del mitjà especialitzat en RSC Corresponsables. Ambdós experts han repassat el nivell d'assoliment de l'Agenda 2030 i han conclòs que cal ser molt més ambiciosos en la posada en marxa de polítiques globals per garantir un futur sostenible en tots els àmbits, social, econòmic i ambiental. La jornada l'ha clausurat el primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Tarragona i president d'EMATSA, Jordi Fortuny, que ha assenyalat la importància de teixir aliances. Hem de fugir de la competitivitat per convertir-nos en competents, per ser col·laboradors, perquè ara ja no es porta això de competir, es porta la col·laboració. Tarragona pel Desenvolupament Sostenible ha tancat la primera edició, que s'ha pogut seguir de manera híbrida presencialment i a través de la retransmissió en línia, amb un balanç positiu per als organitzadors i amb la voluntat de repetir-se l'any vinent i seguir posant a debat l'Agenda 2030.